Molt bé, bona vesprada. En primer lloc, moltes gràcies per la vostra assistència. És un plaer poder estar avui així amb aquests dos ponents i també, per què no, amb tots vosaltres per a poder compartir una vesprada de debat i esperem també que de moltes propostes per al conjunt de la societat valenciana. Este acte clou el 9è Seminari Valencianista que hem desenvolupat al llarg de 3 setmanes, al llarg del mes de febrer, on hem intentat donar respostes i, per què no, també algunes preguntes sobre la realitat que ens atany als valencians, sobre la realitat dels mitjans de comunicació, sobre la realitat de la cultura valenciana, sobre la realitat del món, per què no, també de la festa tan important al si de la nostra societat, i cloguem avui precisament amb un altre interrogant que és, tal com hem plantejat, este seminari valencianista, i és si podem tindre un compromís polític amb el país. En primer lloc, el primer és ser ben agraït, vull, en primer lloc, com dia, avui tanquem el seminari valencianista, fer un agraïment exprés a tots els que han participat al llarg d'aquestes 3 darreres setmanes a este seminari valencianista, als ponents, als participants, ben especialment també a Vicent Baidal, que el vespre ahir qui va acceptar el repte de fer-nos la proposta d'un programa per a aquest seminari valencianista i el plantejament d'aquest seminari, i al nostre director de projectes, a Pere Fuset, ànima mater de les activitats del Tirant, i també qui fa ja 9 anys ens va proposar fer aquesta activitat dins del Tirant lo Blanc. Com deia, aquesta és una activitat, ja ho he vist, que organitza l'Associació Cívica Tirant lo Blanc, una associació que enguany, a partir de la tardor, començarem el nostre seguici d'actes per a complir el nostre 25 aniversari. Han estat 25 anys molt fecunds, 25 anys, també per què no dir-ho, també complicats, però 25 anys on hem intentat anar plantant una llavoreta de juntar veus diferents, de juntar gent per a fer reflexions, de també obrir ponts de debat i de reflexió per a, en definitiva, allò que és la missió de la nostra entitat, que és, en definitiva, fer país. I en aquest sentit, i aprofitant, continuant amb els minuts publicitaris, vos encoratge a tots a que seguiu les nostres activitats a través de tirant.org. Al llarg de l'any fem un seguit molt interessant d'activitats i també vos encoratge a seguir les activitats de la Fundació Nexe, que és una altra de les iniciatives de l'associació Tirant lo Blanc i que enguany també va complir el seu 5è aniversari amb un ventall de productes ben interessants que podeu trobar a la porta i que podeu trobar també de forma gratuïta a internet a la web fundacionexe.org. I ara ja seguim, després dels minuts publicitaris, al que ens ha aplegat avui esta vesprada en el Seminari Valencianista. Normalment, la gent del Tirant, els que ens coneixeu, sabeu que ens agraden les litúrgies, ens agrada fer les coses d'una determinada manera, ens agraden molt complir uns determinats rituals i formes, i nosaltres normalment sempre comencem presentant els ponents. Fem una exposició del que és el currículum de cadascú d'ells, però jo, malgrat que Antonio, ara en l'últim moment de pressa i corrents, ens ha fet arribar el seu currículum, jo crec que huelga, que dirien els castellans, no sé en valencià la paraula equivalent, sobre presentacions, si més no molt detallades del currículum dels dos ponents que tenim avui així ara mateixa. A la meva dreta tenim Antonio Montiel, és secretari general de Podem de la Comunitat Valenciana, recentment triat per un procés de primàries, com tots bé sabeu. Antonio és funcionari del cos de secretaris d'Ajuntament, actualment en excedència, amb una llarga trajectòria al món del municipalisme com a professional. Actualment és advocat en exercici, especialitat en dret administratiu i és professor de la Universitat de València, professor de ciència política. I els que, com molts de vosaltres, portem ja molts anys treballant en diferents camps de la societat valenciana, el coneixereu també com un activista molt important des de fa ja molts anys, el recordareu com un dels impulsors de la iniciativa legislativa popular en defensa de l'Horta i més recentment com un dels impulsors de la iniciativa legislativa popular per una ràdio i televisió públiques i valencianes. D'altre costat tenim a Mònica Oltra. Jo crec que també el currículum no fa falta dir moltes coses de Mònica. Mònica va néixer a Alemanya, com molts sabeu, va tornar així al país als 15 anys i des de ben pront ja es va implicar en política. De fet, alguns la coneguem des de poc més després, de 18-19 anys, al moviment estudiantil, al bloc d'estudiants agermanats, i després tots els que heu estat al seu voltant o la coneixeu sabeu que ha estat sempre, durant tots aquests anys, en la primera línia de la reivindicació social i política en defensa dels drets dels més desfavorits i de la igualtat social i política en aquest país. Actualment és diputada de Compromís i
com també sabreu, candidata de Compromís a la presidència de la Generalitat Valenciana per a les pròximes eleccions. Com vos he dit, el títol de la xerrada, que ells ja ho saben que tenen barra lliure, ja m'ha dit Antonio que queda lleig, tal com està el panorama polític, però volem fer una conversa el més informal, el més amable també possible al llarg d'esta vesprada. La xerrada tenia com a títol, com vos dia, tot el seminari està en forma d'interrogant, podem tindre un compromís polític amb el país, fina ironia dels autors dels títols, no vull mirar a ningú, però este títol se pot desdoblar de moltes altres formes. Podem dir Podemos o Podem té un compromís amb aquest país, o podem dir Compromís té capacitat i té voluntat de governar aquest país, i així podíem ampliar les preguntes fins a l'infinit. Els ponents ja ho saben, aproximadament uns 10 minuts d'intervenció de cadascú d'ells, un segon torn de rèplica molt curtet, i després intentarem donar el màxim de veu possible perquè pugueu plantejar preguntes, qüestions, reflexions, sempre, per favor, el més acotades i el més concretes possibles. Tal com hem acordat, començarà Antonio Montiel i seguidament Mónica. Antonio, com vulguis. Molt bé. Bona vesprada a tots i a totes. En primer lloc, agrair al Tirant, a l'Associació Cívica Tirant, la seva invitació, i no sols la seva invitació, sinó també que hagi sigut capaç de mantenir la flama d'aquesta seva activitat de recerca i d'investigació i de reflexió durant 25 anys. Crec que en aquesta ciutat, en aquest país, la veritat és que tindre un nucli de gent que fa aquesta feina és prou important i prou meritori. La veritat és que quan es planteja una qüestió tan genèrica, no sap ben bé per a on es començar. Crec que és tots sou persones que teniu un compromís en aquest projecte, en aquesta construcció de poble i de dignitat com a poble. I jo, per començar per algun lloc, volia recordar, encara que siga una autocita i per tant siga una miqueta a lo millor una miqueta de poca humilitat per la meva part, però vull traure a col·lació una reflexió que vaig publicar en el Levante en octubre del 2005, fa ja vora 10 anys, quan es va produir l'aprovació de la reforma de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Jo crec que moltes vegades, i a més en freqüència, interessadament, s'ha fet una desmemòria, un exercici de desmemòria per part de les nostres institucions, d'aquestes institucions que són nostres però que estan segrestades per una panda de persones que han fet una apropiació indeguda dels nostres vots i de la nostra voluntat de construcció d'identitat com a poble i l'han aprofitat per a ells i per als seus amics. Però aquesta gent va fer una reforma, va pactar en el seu moment una reforma a l'Estatut que jo crec que va ser una errada històrica. De la mateixa manera que si se'n recordeu alguns, els més majors, i els altres haureu llegit en els llibres, com es va produir el trànsit cap a l'autonomia valenciana, com d'alguna manera es va traicionar aquell esforç que es va fer en l'any 79 per utilitzar la via de construcció de l'autonomia per el 151 de la Constitució, aquella proposta que va gaudir del 95% de recolzament dels ajuntaments valencians. Recordareu també que això es va bloquejar per part de la UCD en el seu moment. Hi ha, a més, una història ahir que ens ha marcat com a poble i que, d'alguna manera, també va portar a que després, en els pactes que van fer Felipe González i Calvo Sotelo en l'any 81, arran del colp d'estat de Tejero i companyia, ens van portar a una via lenta d'autonomia i, sobretot, i el que és més greu, a una decepció col·lectiva en les aspiracions com a poble que teníem. L'eixida de la dictadura, en el nostre cas, es va acompanyar, jo recordo aquelles manifestacions de l'any 76-77, aquella defensa, llibertat, amnistia, estatut d'autonomia. Jo era molt jove, però ja era una jove promesa, com ara. I la veritat és que recorde també la il·lusió en què jo ja es començava a viure de prop, encara no era funcionari, però es començava a viure de prop els moviments socials i aquella il·lusió per la construcció d'una autèntica comunitat, un autèntic
poble, una autèntica institucionalitat per la via del 151, que era en aquell moment la via que aspiraven com a màxima nivell d'autonomia política. Allò va ser un fracàs, va ser un frau, pagaren nosaltres els plats trencats de l'intent de colp, a nosaltres sí que ens van donar un colp, és a dir, no a soles per Milans, l'intent de Milans d'aquella nit, sinó perquè després Calvo Sotelo i Felipe González van tancar un acord en el qual baixaven de les nostres aspiracions i anaven a una autonomia de mínims, a una autonomia que ens igualava a altres regions que no tenien ni la tradició, ni la cultura, ni la llengua, ni el fet diferencial que tenien els valencians i valencianes. Per tant, a mi allò em va preocupar perquè, a més, va ser un estatut que no va gaudir de cap referent popular, és a dir, no va haver cap referèndum que validara aquell estatut finalment pactat en una situació de menyspreu de les aspiracions del poble valencià. Es va perdre l'oportunitat en el 2006, com no podia ser d'una altra manera, governant el Partit Popular en aquesta comunitat, es va perdre l'oportunitat de corregir allò en la reforma de l'Estatut. Jo vaig publicar, i aquesta reflexió venia per a parlar del meu llibre, del meu article, que jo vaig publicar un article en el diari Levante en octubre del 2005, com vos dia, que es va anomenar Estatuto Triste. Era una reflexió en la que intentava fer una narració que arreplegara el que havia sigut la nostra història, el per què tenien un estatut de segona, per què tenien un tractament de segona, i això, a més, no era una qüestió simplement d'orgull de valencià, sinó que era una qüestió que tenia conseqüències polítiques, conseqüències en el sistema de finançament, conseqüències a l'hora d'establir una relació entre el que eren les institucions valencianes i els governs de Madrid. Desgraciadament, la reforma de l'Estatut que es va fer en el 2006, de nou va ser una reforma pactada entre les èlites polítiques sense cap referèndum que li donara sang, que li donara nervi, que li donara vida realment a aquell estatut per a que no fos sols un estatutet de paper. Van perdre de nou una possibilitat històrica, una ocasió històrica per a que els valencians isqueren d'aquest espai de grisos en què ens havien col·locat aquella lògica de les èlites polítiques madrilenyes de cafè per a tots. La LOAPA, se'n recordareu, alguns, de tota aquella lògica del PP i del PSOE en aquest moment en què estaven a més transigint, pilotant un procés d'alternància política dins del que era el bipartidisme i passant del govern de la UCD al Partit Socialista. Jo crec que s'han quedat a mitges en moltes coses, però és el moment de dir basta. És el moment de la dignitat, és el moment de construir una alternativa i és el moment de fer-ho en tota la capacitat que tenim com a poble. Jo crec que som un poble creatiu, som un poble que té un fet diferencial, som un poble que tenim una llengua, que tenim una història i, a més, que tenim una voluntat, per fi hem aconseguit articular jo crec, una voluntat política majoritària. S'ha acabat esta cultura que intentaven ficar per part d'aquesta mitologia dels grans events, de nosaltres feien qualsevol cosa, fins i tot una rotonda, i tenia que ser la rotonda més gran d'Europa. No podien fer una rotonda normal, la rotonda més gran d'Europa. Per tant, aquestes coses de la Rodona, de la Fórmula 1, de la Ciutat dels Arts i les Ciències, de l'aeroport de Castelló, de tot el que ha sigut el balafiament que hem patit, però, a més, tot, dins d'un esquema, d'una cultura, d'un reflex simbòlic que això anava a ser la Califòrnia d'Europa. Jo me'n recordo encara, no fa tant de temps, quan Jaume Matas, Paco Camps i Esperanza Aguirre es reunien i es presentaven a si mateixos com l'eix de la prosperitat, el model d'eix de la prosperitat. Jo crec que res va poder ser ja igual. La crisi ha fet que aquesta imatge de la carrossa, la que vivien en un conte de fades, la carrossa ha tornat a ser carabassa, el que sempre va ser. Nosaltres som una gent modesta, som una gent treballadora, som una gent
que, a més, tenia unes aspiracions que van ser d'alguna manera traïdes almenys en dues ocasions, en el 82 i en el 2006. Jo crec que és el moment de pensar no a soles en el curt termini, en l'eixida de la crisi en termes de canvi de govern, sinó que hem de fer anar més enllà. Hem de fer un canvi de cultura, hem de fer un canvi de model productiu, hem de fer un canvi en la construcció, fins i tot en la gestió de la nostra identitat cultural. Una identitat cultural que no deixa de tindre una base mestissa, una base d'encreuament de cultures, d'encreuament de pobles, d'encreuament de successives nivells de tipus cultural, de tipus demogràfic. Jo mateix soc nascut a Jaén i soc fill d'una família d'immigrants i jo crec que això forma part de la nostra pluralitat. Jo recorde quan se deia allò que valencià és tot aquell que viu i treballa a aquest país i jo crec que nosaltres hem de viure això com una pluralitat, una riquesa que tenim i que hem de gestionar. Hem de reconstruir de veritat, és a dir, de vegades les paraules les utilitzem en una vocació de molta ampulositat, de guanyar un titular. No, parlem de veritat, de reconstruir això. És que això està buit. Això ens han deixat una situació de veritable estat de deconstrucció. O sigui, ha sigut un enderrocament d'allò que podia haver sigut la construcció d'una autonomia com calia, una autonomia com es mereixien els valencians i valencianes. Per tant, jo crec que, i torne al principi, als agraïments, l'activitat de fòrums com aquests, de fundacions, d'associacions cíviques com aquesta, ens permet reflexionar col·lectivament d'allò que han sigut les manipulacions i les errades històriques, interessades errades, i tornar-nos la veu, tornar-nos la possibilitat des de baix, des de la gent, des de la pluralitat, des de la comprensió de la complexitat de la nostra realitat, de la nostra història, de la nostra personalitat, reconstruir un projecte col·lectiu que, a més, siga un projecte no a soles en el curt termini. Anem a tirar al PP. No és a soles ja tirar al PP. Ja se mos queda curt aquest projecte. Anem a construir la dignitat com a poble, anem a construir el futur i anem a fer-ho en una visió per a que no tornem a ser mai més vulnerables a les manipulacions, a les enganyifes i a les maniobres d'una èlite política que ens ha defraudat una vegada darrere d'una altra. Gràcies. Gràcies, Antonio. Mònica, quan vulguis. Bueno, moltíssimes gràcies, Ferran. Moltíssimes gràcies al Tirant per donar-nos l'oportunitat de fer una reflexió compartida, de poder compartir també amb Antonio Montiel, ja tenia ganes de poder compartir alguna idea des de la tranquil·litat, a més, que donen els foros de pensament i de reflexió front a aquesta manera trepidant que té la política i l'acció política d'engolir-se sempre les idees per a acabar sent un, a vegades, simple tiroteig de coses lletges que se diuen uns als altres. Per tant, establir foros de reflexió tranquil·la on uno puga amablement dialogar, pensar, compartir idees, escoltar als altres, sempre és una bona idea, en un món, com dic, on la política és més trepidant que racional moltes voltes, i sobretot és molt poc amable. Només hem de pegar una ullada al ple d'avui de les Corts o al Congrés dels Diputats, el debat de l'estat de la nació, per a veure lo poc amable i a vegades lo inútil que se presenta la política davant dels ciutadans. I efectivament també jo crec que assistim en aquest moment a una caiguda del règim, que hem patit durant 20 anys al nostre país, 24 en aquesta ciutat, i crec que res millor que la crida per a donar-nos compte de com aquest símbol de caiguda del règim es va materialitzar en la intervenció de l'alcaldessa de València, en una borratxera de poder que és la que l'ha mantingut de poder, ja esteu pensant mal, en la que... Sí, però fixeu-se que l'altre m'importa menys, no? A mi m'importa sobretot la borratxera de poder, que és la que ha fet molt de mal, no? D'una senyora que, independentment del seu valencià, a mi, quan algú parla en valencià, sempre me pareix una bona idea, no? I no m'agrada
no m'agrada desalentar que la gent parli en valencià, però en veritat no parlava en ningú idioma, no articulava una sola idea en ningú idioma, ni en castellà ni en valencià. Per què? Perquè efectivament tenia que ser la niña en el bautizo, la fallera en la crida, perquè s'ha projectat una manera d'exercir el poder on uno eclipsava tot el que té al voltant. I aquest esforç encomiable que va fer la fallera per fer un discurs, la veritat és que prou digne, va quedar absolutament tapat per aquesta manera d'entendre el poder que se projecta sobre els altres i aniquila els altres directament. I jo crec que precisament la reacció popular que hi ha hagut, qui mos anava a dir fa uns anys que a Rita Barberà en la crida li anaven a xiular, és un símbol de la caiguda d'esta manera d'entendre el poder. I sobre això m'agradarà reflexionar més en profunditat. Jo crec que en aquest moment efectivament hi ha un canvi de paradigma, però no crec que aquest canvi de paradigma en principi hagi de ser bo. Els poders fàctics, l'oligarquia, els poderosos, digueu-li com vulgueu, i que tenen una encarnació política, òbviament, el que estan és passant d'un model que hem entès, que és un model que naix, en les seues idees naixen en la il·lustració, però que se materialitzen en els nostres ordenaments jurídics a través dels drets, la Declaració Universal dels Drets Humans, que després se trasllada a les diferents constitucions, o al nostre estatut fins i tot, tota la primera part dels drets, que suposa que els sers humans, per el fet de ser-ho, tenim una sèrie de drets inherents a la persona, de drets socials, de drets culturals, de drets lingüístics, de drets com a pobles, de drets econòmics, de drets ambientals, que per ser persones tenim aquests drets i que, per tant, això és el que marca l'agenda política, perquè és la consecució i la materialització d'aquests drets el que marca l'agenda política i les decisions polítiques. Front a això, el model que s'està imposant des de les capes oligàrquiques és el model elitista neoconservador, on tu tens el dret en la mesura que te'l pots pagar, amb la qual ja no és un dret, sinó que és el benestar d'allò que te pots pagar. I, a més, tens una determinada capacitat econòmica en funció d'allò que t'has merescut, no en funció d'estructures injustes, no en funció d'un sistema que acumula poder i capital i aniquila a grans parts de la població, sinó en funció de lo bo que hagis sigut, de lo merescut que ho tens, de lo que t'has esforçat. Esta ficció que obertament moviments com el Tea Party, que així té una translació clara, que és la FAES, parlen obertament. Per tant, jo entenc que aquesta manera subtil i perversa en la que en el cap de la gent, col·lectivament, sense estar imprimint aquest canvi de model, aquest canvi de paradigma, és el que hem de combatre. I ho hem de combatre des de la política, ho hem de combatre des de l'economia i ho hem de combatre des de l'àmbit social. I ha tingut un mecanisme molt subtil que passava perquè tu en la bombolla immobiliària te podies comprar, tenint un salari de 1.000 i pico euros, un pis en la ciutat de les Arts i les Ciències per 80 milions de pessetes perquè el banc te donava el préstec. I, per tant, això significava que tu tenies dret a comprar-te un pis d'estos diners en el cap de la gent, estic parlant subjectivament, que quan tot això ha estavellat i ha vingut aquesta crisi, la següent ha sigut has viscut per damunt de les teves possibilitats i, per tant, dels teus drets, i la següent és que el teu dret és una possibilitat. Si no tens la possibilitat, no tens el dret. Això és el que estan ficant en el cap de la gent a degoteig a través dels mitjans de comunicació i a través del discurs públic, del discurs polític. El dret depèn de la teva capacitat per a pagar-te-lo. Això és el que la gent està assumint. Penseu, en clau autòctona, Fabra tancant Radiotelevisió Valenciana. Jo no tancaré escoles ni hospitals per a mantindre oberta una televisió. Això entra perfectament en aquest paradigma. És a dir, el dret a informar-se, el dret a una societat plural que té un reflex en uns mitjans de comunicació públics que garanteixen aquesta pluralitat i aquest periodisme. I aquest dret ja no és un dret, ja no està, es veu en l'article 20 de la Constitució, acaba de desaparèixer. Per què? Perquè no van anar a tancar hospitals ni col·legis. Tampoc els van a obrir. Bé, ara sí, per les eleccions. O la famosa frase, a la gent li té igual si la sanitat està privatitzada o no. Vol entrar en un hospital i que la tinguen i no tindre que pagar. Desposseint-nos, a més, de la nostra essència ciutadana,
que és, oiga, a mi sí que m'importa si aquesta privatització suposa el saqueig de les arques públiques, si suposa una devaluació de l'atenció pública, si suposa una estratègia per a que la gent se faci assegurances privades perquè a través d'una mala gestió se devaluen els serveis públics. Això és una frase, a més, que ja Felipe González, quan va dir que tenia igual el color del gat, lo important és que caçara ratolins, s'emmarca en aquesta manera d'entendre el canvi de paradigma. Per tant, tot és negoci, i com tot és negoci, tot és negociable. Ja no n'hi ha aquesta idea de que els drets inherents a les persones són innegociables, el que s'han és de complir. I així hem tingut una classe política governant especialment enmarcada en aquest canvi de paradigma, això sí, des del despotisme ignorant. N'hi ha societats en la història que han tingut la desgràcia de patir dèspotes il·lustrats. Nosaltres l'hem tingut doble, que és, a més, patir dèspotes ignorants. Per tant, el canvi polític i el compromís amb aquest país jo crec que passa per una política emancipatòria que frene aquest canvi de paradigma, que diga prou a aquest canvi de paradigma i que, òbviament, posa les persones i els seus drets en el centre de la política i de la vida pública. Jo crec que aquest és un dels reptes que tenim. I el tenim, òbviament, al nostre xicotet país, però també crec que anem a trobar millor la nostra identitat mirant cap a fora. Crec que la nostra identitat, a través de les polítiques que posen en el centre a la persona i els seus drets, l'anem a trobar molt millor mirant-nos als ulls dels pobles del nostre entorn que tenen una problemàtica pareguda a la nostra o que estan vivint moments polítics molt pareguts als nostres. I podem pensar en Grècia, però també podem pensar en Portugal, en fi, en tot l'arc del sud del Mediterrani. Jo diria que això hem de combatre-ho en tres àmbits: política, economia i societat. En aquest sentit, al nostre país s'albira un horitzó de multipartidisme. Normalment, els mitjans de comunicació, els tertulians polítics professionals parlaran de fragmentació de l'electorat. A mi no m'agrada parlar de fragmentació. Fragmentació té una connotació negativa. A mi m'agrada més parlar d'una distribució més equitativa del vot, el qual, per a mi, és una cosa bona. Per què? Perquè anem a poder recuperar una de les essències de la institució més important del nostre autogovern, que és el Parlament, que és la paraula, que és el diàleg. Perquè fins ara els anys de majoria absoluta del Partit Popular han convertit el Parlament en l'escenari de la comunicació governamental, no en l'escenari on precisament diferents formacions polítiques, des de diferents ideologies i des de diferents punts de vista o de cosmovisions, posen en comú una sèrie de propostes, una sèrie d'idees. No, no. El Parlament ha sigut l'escenari de l'actuació i del que el govern ha volgut fer d'altaveu. I això s'ha d'acabar. També anem a poder encarar una altra cosa, que a mi és del que més m'interessa en política, que és reflexionar sobre el poder i com s'exerceix el poder. Quan se diu acabar amb el bipartidisme, és acabar amb el bipartidisme. És anar a un escenari de multipartidisme, on els sistemes electorals, a més, responen a aquesta idea de que el multipartidisme és un valor, no és una fragmentació indesitjable que du a la inestabilitat. Per què? Perquè en acabant el poder distribuït en aquest vot més equitatiu és un poder més feble. I això està bé, perquè evita la tentació d'exercir el poder sobre els altres, que és la manera antiga d'entendre el poder. I és com l'ha exercit el Partit Popular durant aquests 2 anys i altres partits en altres èpoques. I és la idea, el que més s'assembla a un règim de partit únic, i és que tinc majoria absoluta, tinc poder absolut, i no tinc per què escoltar ni parlar-me amb ningú, ja no dels partits que n'hi ha en el Parlament, ni tan sols en aquelles persones a les que jo prenc una decisió política que els afecta. Per exemple, vos posaré un exemple molt senzill. Van a obrir l'Hospital de Llíria. Avui ja Fabra ha dit que la setmana que ve l'inauguren. No sabem quan podran anar els malalts, però sí que sabem que el dimarts que ve Fabra tallarà la coseta que li fiquen allà. Bé. En l'Hospital de Llíria estan en marxes forçades, després d'haver estat 4 anys tapiat,
fent una cosa, i és que les parets que havien fet els quiròfans i que havien recobert després de pla dur es estan tirant avall i fent forats per fer uns quadres quan tenen que anar totes les coses elèctriques i electròniques i tècniques d'un quiròfan. Perquè, clar, quan estàs en un quiròfan, allí tens que estar allí controlat. Entonces, el forat per això, ningú se li havia acudit que tenia que anar en la paret del quiròfan, perquè en una altra paret no era útil. No? Claro, probablement, si algú li haguera preguntat a la senyora que té que operar allí, a la cirurgiana, dir-li, escolta, així que fa falta. I haguera dit, ahir fan falta uns quadres tècnics, facin vostès el favor. Ho vinc a dir perquè fins a quin punt la mala gestió és cara. La mala gestió, el despotisme ignorant, és molt car. Els valencians han perdut molts diners per la corrupció. I aquí ho xifren més de 10.000 milions d'euros, no? Perquè no només és el que s'ha furtat directament, sinó el que determinades polítiques han desviat. Però és que jo estic convençuda que per mala gestió hem perdut molt més. No? Per tant, una de les nostres senyes d'identitat del nou govern que hi hagi, siga quina siga la seva composició, ha de ser precisament aquesta participació ciutadana, aquesta codecisió des del govern. El govern no pren decisions perquè se li acudeix a uno molt listo, sinó que les pren en codecisió. Hem d'atacar l'emergència democràtica en la que estem sumits. Estem en una autèntica emergència democràtica. Per aquesta manera d'entendre el poder, no haguérem tingut la corrupció generalitzada que hem tingut en aquest país, si no haguera partit d'un abús de poder. La premissa per a la corrupció generalitzada és l'abús de poder i això s'ha de combatre amb una nova separació de poders. Separem 5 poders, no 3 poders, perquè els poders de l'Estat, els 3 poders de l'Estat, que també s'han de separar un poquet millor del que estan en aquest moment, no s'entén la seva separació, o no serà útil aquesta separació si no se separen els altres 2 també, que són el poder econòmic i el poder mediàtic. En aquest sentit, nosaltres presentarem fa poc una llei per a tancar les portes giratòries. És fonamental, perquè té que veure amb aquesta separació de poders. Necessitem un sistema de finançament just. No podrem construir identitat ni dignitat com a poble si seguim tolerant que siguem l'única anomalia democràtica de tot l'estat espanyol, que és l'únic territori que sent pobre, tenint el PIB per baix de la mitjana estatal, la renta per capita per baix de la mitjana estatal i la pobresa i l'atur per damunt de la mitjana estatal, és comunitat pagadora. L'única. Som l'única comunitat autònoma en aquesta anomalia democràtica. I, per tant, necessitem un Varoufakis o una Varoufakis que vagi allí a Madrid a dir-los no, mira, això no pot seguir així. Perquè no és just. Perquè no és just i perquè no som ciutadans de segona. Ja va el minutet. Acaba. És que en 10 minuts esbossar les claus de les perspectives polítiques és complicat. Economia. Vaig anar esquemàticament i després, si voleu, en el diàleg ho desenvolupem. Reconversió ecològica de l'economia. Passa per descarbonitzar l'economia. En realitat, si fem un joc de paraules, hauria que descabronitzar la política i descarbonitzar l'economia. Energia, mobilitat, alimentació, sobirania alimentària, a més. Una economia lligada a l'acompliment dels drets. Ahí teniu tot el que és el desenvolupament de la llei d'autonomia personal, ahí teniu tot el que suposa els drets culturals, lingüístics, el dret a la informació, com una manera de moure l'economia, però també de complir amb els drets. El sector públic, tenim un sector públic de 9 punts per sota de la mitjana estatal. Si penseu que Espanya té un sector públic 15 punts per baix dels països de la UE 15, dels països del cogollet de la Unió Europea, doncs podeu adonar de lo feble que és al nostre país el sector públic perquè té un dèficit de desenvolupament respecte de la resta d'Espanya, també, òbviament, lligat a l'infrafinançament. Hem de canviar l'escala, en això acabaré, deixaré lo social per a després per a les preguntes. Hem de canviar l'escala de la política. Mireu, els valencians i valencianes sabem fer una cosa molt bé. Nosaltres som molt grans fent una cosa, que és gestionar lo xicotet. Però així van a plegar uns un dia, com dia abans Montiel, que ens van dir que així ens anàvem a ficar en el mapa i que tot anava a ser el més gran del món. Recordeu que hem pagat campanyes publicitàries que estaven en els metros i en els tramvies que deien «Trabajo en l'hospital més gran d'Europa», referint-se a la nova fe. Mireu que cosa més ben gastada, no? Tot era molt gran. Jo, de fet, un dia en els cors els ho vaig dir. Dic, què tenen vostès tan xicotet? Que necessiten tindre-ho tot tan gran.
es va enriure igual que vosaltres perquè van pensar jo crec que el mateix, però jo estava referint-me a l'autoestima. Jo estava referint-me a l'autoestima. I efectivament, una de les coses que així s'ha fet de manera molt perversa és utilitzar la falta d'autoestima que aquest poble ha tingut, i per raons històriques que abans també parlava Antonio, per a dir-nos que ens anaven a ficar en el mapa i ens anaven a sentir orgullosos de nosaltres mateixa fent-ho tot molt gran. Aleshores, jo crec que els valencians i valencianes necessitem fer una cosa, que és recordar el que sabem fer bé. Nosaltres, per la nostra situació econòmica, dels nostres sectors econòmics, tenim la terra repartida en trossets xicotets. Tu vas a Andalusia i allí, entre dos duques i marquesos i no sé què, tenen tota Andalusia. Així no, així la terra és repartida també per una raó de que no n'hi ha una primogenitura a la que diuen la terra, sinó que se repartia. Primer sector repartit. La indústria sempre ha sigut xicoteta i mitjana. Així tenim la gran factoria, que és la forta, una. No tenim unes grans indústries com puguen tindre en altres llocs d'Espanya o d'Europa. El sector serveis sempre ha sigut també un sector molt diversificat. Jo no diria fragmentat, és igual que en política, no m'agrada parlar de fragmentació, sinó que ha sigut xicotet, distribuït. Tenim un punt de partida perfecte. Per tant, ara el que hem de fer és recordar allò que sabem fer bé, que és gestionar lo xicotet, i que això és el que ha de fer-nos sentir orgullosos, perquè sabem fer-ho molt bé. I, de fet, quan han volgut ficar-nos en el mapa dels grans esdeveniments, els grans fastos, els grans edificis, al final, en el mapa en què ens han posat és el de la gran vergonya de que no n'hi ha una notícia que obri un telediari en Espanya que siga del nostre territori, que no siga lligat a la corrupció o a alguna indecència política o econòmica. Per tant, recordem el que sabem fer bé, canviem l'escala, comencem a aprofitar aquesta escala nostra per a remenejar i revitalitzar la demanda interna, per a basar un nou pla d'industrialització precisament en aquests paràmetres i, sobretot, òbviament, per aconseguir una economia i una societat que al final, una economia que al final estiga al servei del bé comú, al servei de la persona, i una societat que puga beneficiar-se d'aquests intercanvis entre iguals. I després, si voleu, entrem en el tema social, tema serveis públics, en les preguntes, perquè tampoc vull passar-me més del temps que me toca. Gràcies. Bueno, moltes gràcies. Moltes gràcies, Mònica. Per sort, el format que hem triat avui no és el clàssic, que ja estem fent un format nou, però ja clàssic quasi en la nostra història, que es diu A Correcuita, on li donem el micròfon al ponent durant un minut i al minut li l'apaguem. Per sort no hem triat aquest format perquè jo crec que les dues intervencions han estat magnífiques, han estat molt interessants, s'han apuntat moltes idees, moltes propostes, moltes reflexions del passat, del futur, molt interessants per al conjunt de la societat valenciana. Mònica, en efecte, se n'ha passat un poquet dels minuts, no passa res, perquè jo crec que això és l'important, poder expressar amb tranquil·litat i en llibertat idees. I com havíem acordat un segon torn de rèplica, doncs Antonio ho farà ús i tindrà un poquet també de barra lliure, no? Al nostre estil. Endavant, Antonio. Moltes gràcies. Bé, la idea, per tant, jo crec que partint d'una situació no sols d'enderrocament de les institucions democràtiques, que no sols han sigut, d'alguna manera, perdó, les institucions democràtiques han sigut expropiades, ens han llevat les institucions i les han convertit en un camp d'experimentació, en un camp d'enriquiment d'uns pocs, en un camp de privilegis. No sols han sigut enderrocades en aquest sentit les institucions, hi ha hagut una vulneració de la divisió del principi de divisió de poders, sinó que ha existit una pressió davant dels mitjans de comunicació intolerable. És a dir, no a soles, jo recorde, per exemple, una campanya el 8 de març
de fa vora 10 anys, la Direcció General de la Dona, on es plantejava que vinguera una orquestra de dones que havien sigut excloses de la Filarmònica de Viena i havien format una orquestra alternativa i em va tocar, per casualitat, perquè jo feia els convenis i tal, dissenyar el pla de premsa, que no era la meva especialitat, però bé, no n'hi havia un periodista de plantilla. I governava el Partit Popular, jo era funcionari, i clar, com que era una activitat cultural, jo vaig ficar la cartelera Túria, en fi, els mitjans naturals de cultura, i em deien, no, superdeporte. Jo deia, hòstia, el 8 de març, una activitat reivindicativa, no, n'hi ha que donar publicitat a superdeporte i a minidiario, que algú recordareu. Bé, és a dir, ha hagut aquesta activitat. Estic mirant ahir, perquè tinc ahir un amic en el que van ficar en un moment donat molta il·lusió, que va ser InfoTV, i alguns fins i tot ficaren algun diners, molta modèstia, i això és un exemple també de com s'han maltractat les iniciatives culturals i les iniciatives en els mitjans de comunicació. Jo mateix, en altres amics, vaig ser impulsor d'una publicació, Eines, papers per al canvi social, en el 2007, i en el 2011 tingueren que tancar perquè això no podien funcionar i la gent no volia anunciar-se perquè, a més, eren una publicació crítica en el poder. És a dir, no sols ha hagut una apropiació, una expropiació de les institucions, sinó que, a més, s'ha exercit el poder d'una manera despòtica i ignorant, però, a més, molt cruel. I s'ha castigat, s'ha reprimit, s'ha marginat a qualsevol espírit crític, a qualsevol mitjà de comunicació alternatiu, a qualsevol iniciativa que poguera donar una miqueta de llum, una miqueta d'oxigen, una miqueta de pluralitat a aquesta societat. A més, s'ha fet també una construcció inequitativa del model de desenvolupament. Nosaltres, en aquest moment, som una comunitat que no tenim una crisi com la de la resta de comunitats. La crisi ha sigut devastadora per a tots, en termes internacionals i en termes també d'Espanya i de la comunitat, perquè ha sigut una crisi, podríem parlar molt d'això, la bombolla financera i immobiliària i una crisi del model neocapitalista, però és que nosaltres l'hem patit molt pitjor. I l'hem patit molt pitjor perquè ha hagut un terreny a abonar, és un terreny en saó, per a que la crisi alcançara uns nivells d'inequitat terribles. Nosaltres, jo em fique, no sé, no ja és ni indignat ni cabrejat, és molt menys quan l'altre dia es va fer públic, per exemple, les dades de que la situació de la pobresa energètica incidís directament, que en aquesta comunitat és especialment greu, incidís directament en la mort de 800 valencians i valencianes a l'any. I això ho publica en una font independent. I se fan ressò alguns mitjans, no tots, alguns mitjans. Altres són molt més conformistes i és a dir, hem entrat en una dinàmica en la que estem jugant en la vida de la gent. No és a soles que tinguem 26 desnonaments diaris, que és un gran problema, quan tenim vivendes tancades del parc públic de vivendes de la Generalitat Valenciana. No és a soles que el 60% de les famílies valencianes no tinguen la possibilitat d'estalviar a final de mes. No és a soles que tinguem la tassa d'abandonament escolar en la secundària més alta de la comunitat valenciana. És que hem aplegat a una situació en la que, a més, s'ha perdut tota esperança. Mantindre la situació actual en els governants actuals, al servei dels poders financers internacionals i de les oligarquies locals, és perdre tota esperança. Jo estic fart de perdre. No puc perdre res més. I portem molt de temps intentant donar-li a això una espenta i fer possible un canvi. Jo crec que el que abans diuen o pensaven o publicaven molta gent, o alguna gent almenys, avançant el que anava a ocorrir, el que estava passant, el que ja s'albirava, era el que ara comencem a compartir amb moltíssima gent. Milers i milers de valencians, centenars de milers, s'han adonat que no ha sigut res casual, que allò que estaven fent era una operació realment
dirigida, controlada, centenars de periodistes, centenars d'un exèrcit de funcionaris i d'assessors del Partit Popular. L'altre dia Martín Quirós dia en un mitjà que estos xics del PP que jo vaig deixar fa temps ahir les seues gambes i la cerveseta no s'han adonat que van a perdre 8.000 llocs de treball per a la gent del partit i la seva xarxa clientelar del Partit Popular. Clar, és que això ha sigut una mentira en la que han estat empresonats, han estat en una mena de gàbia, de metacrilato en la que pensaven que eren lliures i estaven totalment a disposició d'aquests interessos. Per tant, jo crec que hem de trencar la desigualtat, hem de construir un nou model econòmic, un model cultural, un model de desenvolupament que fiqui a les persones efectivament en el centre del que és la política, el que és la societat i el que és la cultura. Jo crec que això és el repte que tenim i jo crec que esta vegada sí. Esta vegada crec, jo mire les cares pel carrer, mire la gent, mire les manifestacions, mire les concentracions, es comença a haver un somriure. Vas als actes d'Escola Valenciana, vas als actes de Perlorta, en les al·legacions front al Pla General d'Ordenació Urbana de Rita, vas a Alacant i n'hi ha un altre somriure, n'hi ha un altre tarannà. Anem a canviar les coses i esta vegada sí. Gràcies. Molt bé, gràcies, Antonio. Bueno, jo agafant del que m'acaba de comentar ara la Mònica, jo crec que el que interessa ara mateixa, jo crec que hi ha hagut plantejaments molt interessants, com he dit abans, moltes propostes, moltes reflexions per al futur, però obrir ara el torn de paraules per a que vosaltres pugueu expressar preguntes, qüestions, reflexions. En este darrer cas, com ja som els perros viejos alguns en aquestes coses, si són reflexions, per favor, que siguin el més acotades i concretes possibles per a no convertir això en diversos mítings consecutius. Recordar també per als que utilitzeu Twitter i aquestes coses que amb l'etiqueta Semival podeu comentar tot el que esteu escoltant i donar a conèixer el que estem debatent avui així mateixa i també informar-vos que l'acte s'està gravant, això és com quan telefones a una operadora, la llamada s'està gravant. Este acte s'està gravant per a ser posteriorment rebotat a través de les xarxes socials i podeu, per tant, a partir d'un parell de dies, no ho sé, també compartir este debat entre els vostres companys i amics per poder fer arribar aquestes reflexions més enllà dels que estem avui així mateix a la sala. Si de cas hi ha un micròfon volant per ahir, li toca a Nacho avui, si podeu anar demanant paraules, com vos dia, per favor, el més concretes i les reflexions el més acotades possibles. Per així hi ha una persona, si de cas, si voleu fem blocs de 5, per exemple. No doneu més? Tinc 2 només? Vinga, 3, 4, vale. Vale. Per així, per allà, per ahí, Juli i per així davant. Molt bé. Endavant. Mònica ha plantejat un tema que a mi em pareix molt interessant i que jo el compartís completament, no? El futur que ens espera respecte a un poder compartit, on no n'hi hagi bipartidisme i on tinguin que posar-se d'acord molts partits i moltes organitzacions per tal d'exercir-lo. Jo crec que això seria un gran valor i s'ahorraríem els coneguts com a rodillos, el que està passant ara i el que pot passar. Jo la pregunta no és per Mònica, és per Antonio Montiel. A tu te'n preguntaré a tu després. No sé, encara no hi hem tingut el gust de sentir-te, però per lo que diu el líder de Podemos, el senyor Pablo Iglesias, que ja ahir va dir que era el líder de l'oposició, no sé si així penses el mateix, tu, respecte a l'oposició d'ací, voldria preguntar-te o demanar-te que feres una reflexió sobre el tema del bipartidisme, si penseu que anar al màxim poder, que és el que diu Pablo Iglesias, o per almenys el que jo entenc, o penseu que també té raó Mònica quan parla d'un poder compartit en el que molts partits es tinguin que posar d'acord i, per tant, la democràcia es profundís. Molt bé, moltes gràcies. Com vos dia, acumulem 5 preguntes, i si no intentem fer-ho també el més àgil possible. Per allà darrere. Bueno, jo estava sentint-vos parlar i el discurs de Mònica anava molt encaminat a anem a fer més la proposta, en clau valenciana, però ella parlava, perquè el discurs de Mònica encandilava, i estava pensant el per què Mònica parla i la sentim. Ella parla de propostes i les explica. Jo voldria saber, Antonio Montiel, que ha parlat un poc de passat i el seu discurs anava encaminat un poc a ens han fet, ha sigut,
però a l'hora de les propostes jo no he sentit cap proposta. Per tant, era un poc per a que ens explicara què pensa fer o què anem a fer. Molt bé, gràcies. Per així, bé, bona vesprada. Hem escoltat els dos discursos i jo crec que si una cosa ens ha quedat clara és que no hem fet les coses bé els últims anys, que necessitem un nou model productiu, que necessitem reiniciar la democràcia, que necessitem dotar-nos d'una identitat i d'uns instruments forts d'identitat col·lectiva com a poble, però per això jo crec que Mònica ha donat el clau en un aspecte i és el finançament autonòmic. Som l'única autonomia de l'estat espanyol que és més pobra que la mitjana i rep per davall, i aporta per damunt de la mitjana. Aleshores, jo penso que d'ací, o sigui, des de maig, des del 24 de maig fins a les eleccions generals, tenim uns mesos que seran decisius. Per què? Perquè si nosaltres reivindiquem des de la Generalitat, el nou govern de la Generalitat reivindica un millor finançament per al País Valencià, jo crec que no n'hi haurà prou. Serà necessari crear una majoria social que faci pressió, perquè per conforme estem veient que es desenvolupen els esdeveniments, si les coses ens van com a Catalunya quan va intentar demanar el pacte fiscal, ho tenim magre. Aleshores, caldrà crear una majoria social i a mi m'agradaria saber, en primer lloc, què podríem fer, quines propostes n'hi ha per a intentar crear aquesta majoria social, si teniu pensat que la pròxima presidenta o el pròxim president de la Generalitat s'hagi de patejar des d'Oriola a Vinaròs totes les comarques per a parlar amb la gent i explicar aquest problema. I d'altra banda també m'agradaria saber si no penseu que necessitem una veu pròpia a Madrid, molt forta, molt nítida, que s'expresse en aquesta direcció. Jo penso que si alguna cosa també ens ha quedat clara en aquests anys que portem d'autonomia, és que no podem anar a Madrid amb els partits de Madrid. Aleshores, jo penso que si la cúpula d'un partit de Madrid és qui dicta les ordres a les seues sucursals en les autonomies, no entenc massa bé com pretenem anar a reclamar els nostres interessos. Per ahir més o menys va la cosa. Gràcies. gràcies. Juli Esteve i... El periodista polonès Richard Kapuscinski, a qui m'agradaria parafrasejar ara, deia que per a ser bon periodista fa falta ser bona persona. Jo crec que per a ser bon polític també fa falta ser bona persona. I crec que en la taula vosaltres dos que heu parlat crec que ho sou i per tant ja teniu molt guanyat per a poder fer després també bona gestió. I esperen no equivocar-me. Però a mi em preocupa molt el factor humà, perquè la política la fan les persones, homes i dones de carn i ossos, en totes les seues virtuts i les seues misèries. I l'experiència de la vida mateixa, no només de la política, ens diu que posar-se d'acord és complicat. I mantenir els acords de manera lleial sol ser també molt complicat. Jo crec, des del que em diu el NAS, crec que anem efectivament a una situació en la que poden fer falta 3 o 4 partits, fins i tot, segons com vagin les coses, per a constituir majories parlamentàries, entre partits valencians clàssics i nous que no sempre han tingut bona relació i que fins i tot poden ser manifestament incompatibles, almenys des del punt de vista dels plantejaments previs. Per exemple, Podem i PSOE estan ara mateix en les antípodes del que podria ser aquest futur o hipotètic pacte en el que és possible que facin falta ells dos, juntament amb Compromís i juntament potser també amb Esquerra Unida. Aleshores, la cosa és complexa. La pregunta seria, vos considereu suficientment pressionats per a exercir tota aquesta capacitat de bonomia que s'ha de pressuposar als polítics valencians en aquesta nova era per tal d'aconseguir mantenir lleialment un pacte de govern a la llarga, sabent com sabeu que els perdedors de les eleccions estaran en l'escopeta carregada des del primer dia buscant qualsevol mínima diferència o mínima disputa entre vosaltres? Sou conscients de la tremenda importància que té el pròxim govern de cara al futur del nostre país? Sabeu quanta esperança hi haurà depositada en aquest pròxim govern? L'esperança que no pot defraudar-se de cap manera, perquè al mínim fracàs d'aquest govern vindrien
no 20, sinó 200 anys més de PP. Gràcies, Juli. Una última paraula d'este bloc, el senyor d'allí darrere de Juli. I després obrim un altre bloc. Per ahir n'hi havia una paraula, veritat? Hola, bona vesprada. A veure, n'hi ha una cosa que també vaig a repetir el que ha dit un senyor anterior, que és que, efectivament, per part del senyor Montiel s'ha fet un anàlisi historicista més que històric, però, efectivament, he notat a mancar propostes concretes, unes certes idees, unes certes línies. Perquè, a més, el nom fa la cosa també moltes vegades. No és el mateix dir solidaritat que justícia, no és el mateix dir 85% de finançament dels serveis transferits que estem creant un dèficit públic en la Generalitat i no és el mateix dir país que dir comunitat. Molt bé, gràcies. Tanquem este primer bloc. No ho sé, jo crec que hi ha hagut quasi més per a Antonio de primeres, no? Endavant. 3 minuts. Molt bé. Vaig a veure si... Perquè a les 9 menys quart hem d'anar tancant perquè hem de respectar els drets dels treballadors també d'esta casa. Molt bé. Dos aclariments. Primer, perquè jo pense que això és important. Encara jo pense que, a més, agraïsc a Juli el gest. Jo pense que estic entre amics i amigues, i puc dir-ho. És a dir, jo no soc encara cap candidat a la Generalitat Valenciana. És a dir, nosaltres hem fet unes primàries per establir la nostra organització interna. Jo sóc el secretari general de Podem. Qui serà el candidat a la Generalitat Valenciana serà fruit d'un procés de primàries obertes a la ciutadania i ahir es triarà no a sols qui serà el candidat, sinó també en la resta dels integrants de les llistes en totes les circumscripcions, és a dir, el conjunt del territori. Vaig a per davant. Per tant, en fi, pensava que anaven a compartir una reflexió i no que anava a desgranar un programa. I per què? Perquè, a més, nosaltres estem fent el programa encara. I, a més, el programa és un programa participatiu, en la qual cosa nosaltres estem començant. El Consell Ciutadà Autonòmic es va constituir, els resultats els tingueren el 14 de febrer, i, per tant, portem dies i estem treballant ara, escoltant als experts, a la gent que porta molt de temps treballant en sanitat, en educació, en altres fronts, i per tant anem a escoltar a la gent, anem a treballar amb la gent, estem fent aquesta ronda de consultes i anem a fer després un procés en el que per primera vegada la ciutadania participarà en una fórmula en la que puga haver una participació el més ampla possible, i estem fent-lo. De tota manera, jo sí que crec que n'hi ha coses que tenen una contestació relativament senzilla. Jo puc desgranar propostes, però seran les meues propostes, les d'Antonio Montiel. Però nosaltres tenim molt clar que tenim dos eixos en els que treballar, que són un eix de ruptura democràtica, de recuperació de les institucions, de ficar les institucions, els serveis públics al servei de la ciutadania, i això, òbviament, passa per favorir, paralitzar els desnonaments en la mesura que puguem. Hi ha coses de... No pot ser que la Generalitat Valenciana estiga moguent un pressupost i estiga moguent les institucions financeres que estan desnonant a gent. Això és ben fàcil de cortar, de tallar, perquè nosaltres podem fer que aquesta mobilització de recursos públics no estiga en bancs que favoreixen els desnonaments. Per exemple, hem de ficar l'escola pública com un eix fonamental de l'activitat. Jo compartisc el document d'Escola Valenciana i anem a treballar en això, la qual cosa no vol dir que anem a tancar les escoles concertades, entre altres coses perquè algunes escoles concertades han prestat un prou servei a aquesta comunitat en la defensa de la llengua i en la construcció de models pedagògics alternatius. I conec algunes cares que confirmaran aquesta visió. Per tant, parlarem de com se produeix la concertació i com es financia, etc., i com es controla l'ús de recursos públics, perquè ara tenim un sistema mixt per a bé o per a mal. Anem a recuperar la privatització de la sanitat, no cap dubte de que la sanitat no pot ser un negoci, etc. Anem a fer, a més, ficar les institucions al servei dels ciutadans vol dir, per exemple, que no és admissible que
quan se tanca Ràdio Televisió Valenciana, es diga, no, si la sindicatura ja venia dient-lo fa 5 anys. Ah, hòstia, i per què? A on estan els informes? Qui ha pres mesures en això? Hem de fer, per tant, que la sindicatura de comptes tinga de veritat un lloc útil en el conjunt de les institucions, no siga un refugi per a polítics jubilats, com el senyor Mira Perceval, com el senyor Manolo Girona, com Marcela Miró, etc., i podrien donar més noms. Hem de fer també un treball en un eix estratègic que té que veure, per tant, en les institucions i en les persones. I anem a treballar aquest programa col·lectivament entorn a aquests eixos. I, a més, jo podria afegir més coses, però no crec que siga en aquest moment la qüestió. Jo crec que, efectivament, hi haurà un panorama plural i crec que això serà una riquesa per a gestionar. I crec que n'hi haurà, i té molta raó Juli, n'hi haurà que gestionar-lo amb molta bonomia, però amb molta estima, amb molta cura. Jo no me vaig creure, i ho sent molt, el tripartit català. No m'ho vaig creure perquè es va muntar des d'una lògica d'ocupar posicions i aquest és el meu racó i jo, si puc, a més, li arrape uns vots de més al company, suposadament, de govern. Jo no me crec aquest model. Jo crec en un programa estratègic que sigui al centre de la col·laboració. Jo pense en un model de cooperatiu de govern, si n'hi ha que donar un acord de govern ampli. Però és que, a més, jo pense que això ho decidirà la gent. És que jo ja sé que pot sonar una miqueta grandiloqüent lo de la participació ciutadana, però jo porto molts anys treballant en això i, per tant, jo m'ho crec. I jo crec que la gent, quan aplegui el moment, tindrà l'oportunitat en una assemblea, en assemblees ciutadanes, de dir quin tipus de pacte hem de fer. Però, sobretot, serà un pacte al voltant de programes i no de persones ni de quotes de poder. Jo crec que és molt important tindre veu pròpia en Madrid. És molt important. Mireu, l'altre dia Sigma 2 feia pública una enquesta en la que col·locava a Podem en l'àmbit de la Comunitat Valenciana la seva projecció de vot cap a unes generals molt prop del Partit Popular i a més de 10 punts, vora 10 punts, del següent col·locat. És a dir, podria ocorrir que Podem siga el grup parlamentari de valencians i valencianes més nombrós o dels més nombrós del futur Parlament espanyol. I això jo crec que ens donarà força com a valencians. No crec que siga cap altre l'objectiu, sinó tindre unes institucions, una comunitat, un poble potent així i, a més, tindre una veu allà també potent i reivindicativa. Cal reclamar el deute històric del finançament. Tant el Partit Socialista com el Partit Popular podrien haver fet d'una altra manera. Aquesta és una de les febleses a les que me referia quan vaig parlar d'una autonomia de segona, d'un estatut de paper per 2 vegades pactat per les èlits sense referent popular, sense debat entre la ciutadania. Crec també que n'hi havia una altra qüestió que es plantejava de la il·lusió i de l'esperança. Jo estic tremolant-me. Estic tremolant-me de la responsabilitat que tenim. I, a més, jo mai fuig de les responsabilitats. Per tant, estic tremolant-me, però al mateix temps estic terriblement il·lusionat en què anem a fer-lo possible. I si, a més, ho fem col·lectivament, jo no vull el poder. No he cregut mai en aquestes concepcions. Per tant, jo crec que si anem a fer-lo, a més, col·lectivament, serà un èxit de tots i de totes. Així no sobra ningú, sempre que n'hi hagi un compromís seriós de fer-ho entorn a un programa compactat entre les ciutats, no entre les forces polítiques, no entre els aparatos de partits, sinó en la ciutadania. Molt bé, gràcies, Antonio. Endavant, Mònica. Moltes gràcies. Això del Podem i del compromís dona un joc de paraules deliciós, veritat. És molt bonico. A veure, en el tema del finançament autonòmic que se plantejava, com se construeix una majoria social? Doncs mira, primer traguent el tema de la invisibilitat, perquè el problema en aquest moment és que la majoria de valencians i valencianes no saben això. La majoria de valencians i valencianes no saben que som una comunitat autònoma pobra que paga a les riques, perquè això és així. És que al final se li ha de posar als fets, se'ls ha de posar paraules. I el tema és que nosaltres som pobres
i li paguem a comunitats autònomes més riques. Vull dir, que els càntabros, que a mi me cauen molt bé, les seues anxoves i redilla i tots, però que tinga cada càntabro 500 euros més per barba que nosaltres, que tu diries 500 euros ja, però multiplica-lo per 5 milions de valencians i valencianes. I resulta que són 2.500 milions d'euros. És que són molts diners, el primer que s'ha de fer és traure el tema de la invisibilitat. És que els valencians i valencianes sapiguem què està passant. I per què tenim més motius que altres per enfadar-nos en l'Estat? Perquè això no és lògic, perquè no és just i perquè va en contra de la Constitució, de la LOFCA i del sentit comú, des de luego. I és que si nosaltres hem de ser comunitat autònoma rebedora, doncs ens hem de col·locar en aquest lloc. És cert que era molt difícil, havent generat un imaginari on així la gent anava en Ferrari i llogaven els gossos en llonganisses, anar després a Madrid a dir, oye, dame algo, no? Clar, me diuen, però si tu vens en Ferrari, Melena al viento, Esteban González Pons i el Caloret. Entonces, claro, això, l'imaginari col·lectiu en Espanya és que així lloguem els gossos en llonganisses, perquè aquesta és la imatge que s'ha donat des d'ací. Afortunadament, també aquesta imatge s'ha punxat i se n'ha adonat que així el que ha hagut és una gran estafa, un gran saqueig, i que així en Ferrari no anem. Doncs, el primer, traure el tema de la invisibilitat. I això, òbviament, des de les majories socials i des de les institucions és molt més fàcil que només des de les majories socials, que jo estic convençuda que ara han canviat ja. Falta que això tinga una materialització electoral, per això s'han de convocar les eleccions. El tema de la veu pròpia a Madrid. A mi, per exemple, per què m'agrada molt el projecte de Compromís i la manera en la que hem establert les nostres aliances en l'estat espanyol? Perquè jo estic convençuda que necessitem aliances i una de les coses que necessitem, per exemple, que tenim que desenvolupar en Compromís, perquè no tots són flors i violes, és les nostres relacions internacionals. O sigui, estic convençuda que ahir tenim una carència que hem de millorar. Perquè en acabant, el que li està passant a la gent en la perifèria d'Atenes és el mateix que està passant així en la perifèria del poble que vulguis del nostre país. Per tant, per què m'agrada el projecte, per exemple, de Primavera Europea amb el qual concorreguem a les eleccions europees? Perquè és un projecte on les sobiranies dels partits, sí que n'hi havia un partit també d'àmbit estatal que és Equo, però la resta eren partits com nosaltres o formacions polítiques com nosaltres, arrelada al seu territori, al coneixement del seu territori, on les eleccions autonòmiques i municipals són molt importants, perquè al final, si te dones compte, el 80% de qüestions importants en les nostres vides, de serveis que necessitem, depenen de les competències municipals i autonòmiques. Per tant, per nosaltres aquestes eleccions no són instrumentals per atraure després un bon resultat en les generals, sinó que són importants en si mateixa i sobre la base d'aquests projectes territorials hem fet un gran acord, un gran pacte, tenint cada un la nostra sobirania, on no hi ha ningú que diu, mira, jo des d'ací, des de Madrid, vaig a decidir per tots vosaltres perquè així estem los ilustrados, que sempre se sap que en la corte han estat tots los ilustrados, no? Però com que nosaltres també som il·lustrats, preferim tindre la sobirania, perquè a més estic convençuda que els projectes polítics, quan més a prop de la sobirania, d'on vius, tens la sobirania, molt millor, i més eficient i més eficaç. Per tant, a mi m'agrada això, però això també te permet que se defensen els interessos de la gent que després te vota. No com ara, que si s'aprova una modificació de l'Estatut per a blindar les inversions territorialitzades al nostre país, i després va el Partit Popular en el Congrés dels Diputats i no deixa, veta, que això se discutisca i els valencians callaets, els diputats del PP valencians callaets. Doncs, clar, això, en un model com el nostre, molt més horitzontal, a mi m'agrada la horizontalitat en política i té que veure també amb el poder compartir del que parlava, a mi cada volta m'agrada menys la verticalitat. Que anys de psicoanàlisi han fet que uno pugui eixir del falo i anar a l'horitzontal, que és molt més bonico. I per tant, això serà necessari. I al final, si no ho entenen a les bones, que probablement no ho entenguen, Rajoy, ni Montoro, ni de Guindos, però és que puguen vindre després
que no sé de quin partit seran, si se complissin igual les enquestes de Sigma 2 i Podemos i el Pablo Iglesias efectivament passa de ser el jefe de l'oposició, que és ja, no?, a ser el president del govern, doncs igual hem d'anar allà en Monedero a pelear-nos en ell, no? Me té igual, siga Montoro, siga Monedero, desde luego, si Compromís pintem en el govern de la Generalitat, en el pròxim govern, anirem allí. I si no ho entenen a les bones, ho entendran en els tribunals. Perquè n'hi ha un incompliment de la LOFCA, hi ha un incompliment de la Constitució, que parla de que tots els ciutadans en Espanya tenim dret a tindre finançats els nostres serveis. I que jo sàpiga, de moment, som ciutadans que també estem en Espanya. De moment. Vale. El que plantejàveu de... Gràcies per lo de bones persones. També tenim les nostres misèries. No les solem posar en públic, però també les tenim. A mi també me pareix molt important el factor humà. Acabe. El factor humà me pareix també importantíssim. N'hi ha governs que han fracassat per una mala relació humana entre... Però vaja, jo també tinc aquests ports que tens tu, Juli, aquests ports les tenim tots. Tu dius, esteu suficientment pressionats? Mira, a mi els 8 anys de càrrec públic m'han servit per a tenir clar on està la pressió. Vull dir, així se parla de xifres, no? Així se pot parlar de que tenim una pobresa infantil d'un terç de xiquets al País Valencià, per damunt també de la mitjana estatal. O podem parlar de les persones amb dependència. Jo les he tingudes en els despatx, les he tingudes plorant, les he tingudes cara a cara, les he mirat als ulls. Vull dir, això és la major pressió que uno pot tindre. La major pressió és a dir, el que tenim entre mans no és un joc de tronos. El que tenim entre mans és la vida de molta gent que per perdre ha perdut fins l'esperança. Si no som capaços de que això ens pressione, Juli, de veres te dic que no haurà valgut la pena i que no haurem valgut la pena. Vull dir, si això no és capaç de posar-nos les piles, de deixar les nostres xicotetes mesquindats, els narcisismes que en política són, tots els tenim, i que són, vamos, alguns no caben en la plaça de bous. Entonces, si no som capaços d'aparcar això per a fer un projecte de país, per a fer un pla de xoc d'emergència social, en el minut zero d'aplegar un canvi polític, i que la gent pugui tindre una vida digna en aquest país, si això no som capaços de fer-ho, és que de veres que tot el que ja no m'assusta tampoc. Tot el que ja no m'assusta. Perquè tenim l'obligació política i moral de treure això endavant. Perquè en aquest moment hi ha persones que estan en tal situació d'exclusió social que ja no són ciutadans. Jo a vegades posava l'exemple, quan tu a una persona, a una família que porten 3 anys sense ingressos, que viuen de la pensió de la mare o del pare d'un d'ells, tu ara vas i li dius, escolta, què sou, 4 de família, salari mínim interprofessional pels 4, garantit, 2.500 euros tots els mesos per a la vostra família. Ara bé, tens que renunciar al teu dret a vot. Què penseu que diria una família així? Que dame el dinero i que vote otro. Perquè aquesta situació de precarietat total te reduís al ser humà bàsic, primari, que el que té que veure és de quin banc d'aliments trau demà els macarrons. I, per tant, la noció de ciutadania s'ha anat per el clavegueram. Si això no és capaç de pressionar-nos, que tenim un terç de la població en aquestes condicions, i d'aquest terç, la meitat, en condicions extremes, si no ens pressiona això, Juli, de veres que es papegamos una pata en el cul a tots. Eixa és la pressió, la meua per lo menos. Eixa és la pressió que jo tinc tots els dies, quan m'alce i quan m'excite. Perquè no són xifres. Conec les seues cares, els seus noms, sé on viuen o no viuen. I això és una obligació moral que no podem defugir. Vull dir, no tenim dret a fastidiar-la. Molt bé. Gràcies, Antonio, gràcies, Mònica. Si vos sembla, per intentar portar un debat el més organitzat possible, obrim un altre torn, un bloc de 5 paraules, n'hi ha 2 demanades ja, per tant, si algú més vol intervindre, reflexionar... Amadeu, per ahí. Me queda una paraula. Tinc 4. Serà possible? Bueno, ja en tenim 2. Bueno, per ahí repetint. No, Nacho, és que per així estaven estos 2 senyors que s'han quedat penjant de l'anterior bloc.
El del costat, a dreta i siniestra de l'home de la corbata. Molt breument, per favor. Sí, hola, bona nit a tothom. Penso que tots tenim clar que per a poder eixir de la crisi el que caldria és refer l'economia productiva. La tenim feta a verema en totes les seues branques, però jo voldria incidir en una que és per a mi la més abandonada de totes i que ha sigut la tradicional al País Valencià, és l'agricultura. Mai no es parla d'ella. Sí, Mònica, tots estem d'acord que aquí no ha hagut lo de l'hereu, que tenim un minifundi que dona llàstima a veure-ho, però n'hi ha mesures que s'han estudiat moltes vegades i mai s'han ficat en pràctica, com és la reconcentració parcel·lària, i que és una cosa que mai no se la planteja cap polític, no sé per què. Costaria prou menys diners que les autopistes o que els bancs a recuperar. Evidentment, si no tenim unes parcel·les grans, mai no podem fer rentable els productes. És molt lògic que la gent seguisca menjant cada dia. Si podem aconseguir que per un mig cooperatiu, una reconcentració parcel·lària, aconseguirem fer uns conreus que estigueren planificats, una xarxa de vendes que utilitzant el món cooperatiu es venera directament ja inclús fins i tot al consumidor. Són coses que farien que l'agricultura, que torno a dir, tenim un lloc privilegiat d'aigua i de bon oratge, ajudaria moltíssim a aquesta economia que estem parlant productiva pujar amunt. Evidentment, Antonio no vaig a preguntar-li perquè ja ho ha dit ell bé, que encara estem fent el programa i que estem, perquè jo també estic a Podem, estem que estem en el programa. El que sí que li diria és que ho tinguem en compte, és clar, però a tu sí que t'ho preguntaria, per què no n'hi ha una revolució agrària de veres? Molt bé, gràcies. Sí, m'ha interpel·lat molt el que acaba de dir la companya Mònica, de la pobresa. A mi l'altre dia se me caigueren les orelles quan llegint el Levante diuen que anaven a privatitzar 3.000 places en residències concertades i que els iaios que no pogueren pagar-ho en valencià clàssic seria se'n van a fer la mà. Entonces, jo el que... Tot aquest discurs me pareix perfecte, però jo el que vull era... Jo anava a preguntar per un company, quasi me l'ha xafat la pregunta, perquè per tot això fan falta peles, i seria, d'una forma o d'una altra, veure com el finançament del País Valencià, des d'un partit d'àmbit estatal, com pot ser Podem, com se va articular, com se va fer, com anem a rebre les peles, perquè allí se van enfrontar al meu parer, n'hi ha com un conflicte d'interessos. Des del País Valencià a Madrid, pelear en el futur ministre d'Economia amb el conseller d'Economia del País Valencià. Jo vull que això una miqueta el company Antoni... I ja m'agradaria conèixer les vostres postures, si pot ser, perquè hi ha que aterrissar i està molt bé en la reindustrialització i tot això, però per exemple jo volia preguntar a tots dos per l'eix mediterrani i per la reindustrialització. Quina és l'opinió tant de Podem com de Compromís? Gràcies. Molt bé, gràcies. Amadeu Mezquida, vaig a preparant-se. Perquè si no ja sentat no te veig. Bueno, en primer lloc, moltíssimes gràcies als dos perquè és un plaer escoltar-vos. Jo a Mònica la conec més perquè jo també soc de Compromís i aleshores faré dos preguntes que van adreçades a Antonio perquè jo quan va sorgir el fenomen de Podemos vaig ser una de les persones, de les moltes persones que anaven a la Facultat d'Història a escoltar l'assemblea i veure què contava Podemos perquè me pareixia molt interessant, però en Podemos em passa una cosa i és que conforme passa el temps, en lloc de tindre més certeses, tinc més incerteses. I ara, quan t'escoltava parlar, per exemple, del
café para todos, i també ho he enllaçat en seguida en una frase que li vaig escoltar l'altre dia a Pablo Iglesias, que va dir que haurien de caminar cap a un model de federalisme asimètric per a donar encaixa al País Basc i a Catalunya, i jo em pregunte que si això és el model de Podemos. Vull saber quina és la proposta de model territorial per a l'estat espanyol que té Podemos, perquè me fa un poc de por això de criticar el cafè para todos, perquè és el que fan els tertulians de la dreta mediàtica espanyolista en els mitjans de comunicació, i al final jo soc de la creença, i no perquè siga valencianista, que ho soc, sinó per el que ha dit Mònica, que el principi de subsidiarietat és bàsic i que la política, quan més a prop està del ciutadà, millor per a gestionar i per a ser eficient. Però és que, a més, ara ja no estem parlant només de política, sinó que estem parlant de democràcia. I quan el PP planteja la reforma de l'administració local i l'anomena reforma de la racionalització de l'administració local, el que està fent és allunyar la política dels ajuntaments, que és on els ciutadans tenen accés directe, i la blinda en les diputacions. I al final, quan parla de llevar competències a les comunitats autònomes, és a dir, quan parla de llevar el cafè para todos, el que està dient és anem a fer les polítiques socials, educatives i sanitàries des de Madrid, des d'on la ciutadania no pot accedir. Entonces, jo vull saber si el vostre model territorial és el mateix que proposa aquesta gent o si teniu un altre. I aquesta és la primera pregunta. I la segona va relacionada amb el tema del bipartidisme que també ha comentat una companya i que crec que no la s'acaba de contestar, perquè anem a veure, conforme tenim el sistema electoral espanyol prima als dos grans partits, als dos partits principals. La pregunta seria molt clara. Vosaltres aneu a reformar el sistema electoral si guanyareu les eleccions per a que això no passe i per a que efectivament el multipartidisme i la mort del bipartidisme que ja existeix, diguem-ne, en el panorama social se traduïsca en un resultat electoral i, per tant, no canviem un bipartidisme per un altre? Gràcies, Amadeu. Per ahí darrere hi havia una xica, perdoneu que no he arribat a identificar-la. Val, per ahí. I després... Bueno, jo és una pregunta concreta, ja està, que Antonio sí que ha respost, però Mònica no, perquè ha parlat sobre el tema sense que li haguem preguntat. Què faries tu amb les cooperatives valencianes, que són concertades, les escoles cooperatives valencianes? Gràcies. I per així, la dona que ha començat, hi ha algú... No, vale. A veure, Mònica has començat dient que així el País Valencià tinguem els hospitals més grans, tot el més gran. Jo volia recordar algunes coses també que tinguem en el País Valencià i que no tenen en el reste de l'Estat. Per exemple, uns centres d'internament, que sols n'hi ha 8 i n'hi ha un a la ciutat de València, on des de fa 5 anys es concentrem tots els dimarts, els últims dimarts de cada mes, per reivindicar que es tanqui, on estan havent maltratant a la gent que està allí. Som la comunitat o el País Valencià que tinguem un cas de corrupció en el cas que li se diu malament cooperació, o sigui, el cas Blasco. N'hi ha uns senyors ahí condenats i aprofite per dir que n'hi ha funcionaris condenats que estan treballant encara. Això també n'hi hauria que resoldre, no sé si pugueu fer alguna cosa. Però queden encara 2 casos més dins del cas cooperació, o sigui, això tampoc ho tenen en la resta d'Espanya, corrupció en la mateixa cooperació. Som la comunitat o el país que més ha disminuït l'ajuda a la cooperació. S'ha disminuït en un 90% o un 91%. Tinguem ahir els del metro sense resoldre el tema de les víctimes del metro durant 10 anys. És un cas flagrant, no sé, posen en la pell d'aquestes persones que no poden tancar el seu dol perquè estan reivindicant justícia. No sé, aquestes xicotetes coses que, parlant de lo que tu dius, de gestionar el que pot pareixer xicotet, però que per ells en si és molt gran, o sigui, podrem revertir-les? Podrà haver acords perquè siguem els que més dotem per la cooperació, que arribar al 0,7%, tancar els CIE, resoldre el cas del metro, no sé, i moltes més situacions així molt dolentes que n'hi ha i que ningú s'ocupa d'elles, o sigui, s'ocupem de la macro, però d'aquests temes que són importants i fonamentals per mantenir els drets humans i perquè algunes persones puguen viure millor, doncs pareix que queden oblidats. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, tanquem este bloc de 5 preguntes, ja estem... Sí, molt bé, tranquils, anem bé de temps perquè els ponents se van a comportar com el que són, com 2 grans oradors i s'ajustaran als temps. Bueno, jo només volia fer una xicoteta reflexió i anem a fer minuts publicitaris. Mònica, alguns dels participants ha fet molt d'esment en algunes qüestions que nosaltres des de l'associació Tiralo Black i des de la Fundació Nexe portem ja temps treballant. Precisament el que ha dit Mònica, nosaltres tenim l'avantatge que no tenim el pim-pam-pum de tots els dies allà a les Corts
a veure com ens tirem els trastos i podem dedicar-li un poquet de temps a reflexionar i a fer propostes per a que vosaltres, els polítics, els que esteu i els que estareu en les pròximes Corts Valencianes i el pròxim govern valencià pugueu utilitzar-los. I en aquest sentit, des de la Fundació Nexe varem llançar un estudi sobre finançament autonòmic valencià, l'autor del qual el dic així davant, que és Rafael Beneito, el podeu adquirir ahí fora i gratuïtament el podeu descarregar en PDF en la web de la Fundació Nexe, on precisament es fa aquestes reflexions sobre la situació que té el País Valencià en el conjunt de l'estat espanyol i vull aprofitar per recordar com des de la Fundació Nexe, a través del nostre soci Rafa Beneito, ja vam fer aquesta primera reflexió fa ara ja prop de 3 anys que vam traure aquesta publicació. I recordar també que tenim un altre soci del Tirant-lo Blanc, que és Vicent Cucarella, que acaba de traure un llibre també sobre finançament editat per l'editorial Bromera. Per tant, veieu que des de la nostra entitat intentem posar idees i propostes a l'abast de tots vosaltres. Si voleu, Mònica, comences tu ara, 5 minuts després fem una última ronda de 2 minuts finals. Molt bé. A veure, el tema de l'agricultura, no? Per a mi el tema del minifundi no és una qüestió negativa, no és una qüestió negativa, en absolut. Jo sé que Ciscar, que ara s'ocupa dels temes d'agricultura, té el títol, perquè ocupar-se no se n'ocupa, diu que és un problema, però a mi no me pareix un problema que la terra estigui distribuïda. Sí que tenim un problema d'organització, tenim un problema de planificació, tenim un problema de que des de lo públic no s'han establit els paràmetres per a organitzar, per a planificar, per exemple, ara tot taronja, i tot taronja primerenca, fins que es va afonar el preu. En comptes de dir, anem a planificar, anem a fer serveis que ajuden a organitzar, a mancomunar determinats serveis. Això ajudaria molt a determinada logística que estigui a l'abast de, a lo millor, terres molt xicotetes que necessiten de serveis compartits. Però, de totes maneres, jo crec que la revolució agrària més important que ens queda per fer és la reconversió de l'agricultura cap a l'agricultura ecològica, sostenible i tradicional. Entitats com Greenpeace calculen que en 2050 amb aquest tipus d'agricultura se podria donar de menjar a tot el planeta, amb una rebaixada de consum de carn d'un 30%, per exemple, de carn roja, sobretot. Entonces, este tipus de reconversió és la veritable revolució que necessitem. Entre altres coses, tenint en compte els problemes que podem tindre de pol·linització per l'excessiu ús de pesticides, dels 2.000 i pico pesticides que n'hi ha, 300 i pico són nocius i són letals per a la pol·linització, etc. Per a mi, la gran revolució i el repte més gran que té en aquest moment el ser humà damunt de la taula és la reconversió ecològica de l'economia. I, òbviament, el primer sector forma part d'aquesta economia, és l'agricultura. De fet, Espanya és el primer exportador de productes alimenticis d'origen biològic, però en consum estem a la cua d'Europa, però som el primer exportador. Molta gent això no ho sap. Per a mi la reconversió aquesta és la veritable revolució que s'espera en l'agricultura, no que n'hi hagi més latifundi, al contrari. De fet, moviments i famílies com les de Cotino el que han fet és acaparar terres també. I el moviment en aquest moment de l'oligarquia, un dels seus fronts de guerra contra la humanitat és precisament l'acaparament de terres, sobretot en Amèrica Llatina i en Àfrica, però també en altres llocs com així. Aleshores, jo aniria per això, des de lo públic, afavorir aquest camí i, sobretot, acabar la pressió sobre l'horta. Òbviament, si a un agricultor li diuen mira, te vaig a donar una fotracada de diners i els àtics d'esta urbanització que anem a fer així tan bonica, i dius, entre estar doblegant el llum així, plantant cols, i que me donen una fotracada de diners i els àticos d'esta estupenda urbanització, quasi que me quedo con los áticos, ¿no? Claro, y esa presión sobre la mare terra és directament insostenible. No? I això, de fet, ara, en la ciutat de València, una de les últimes coses que vol fer l'alcaldessa al caloret que va perdre les eleccions és carregar-se a 3 hectàrees de l'horta, no? I hi ha una mobilització important en aquest sentit. El tema del sistema de finançament, ja un poc el que plantejaves ho he contestat en l'anterior pregunta. Tampoc oblidem els tributs propis, que tenim un marge... Què estan posant allà, algú? Jo dic, estan tots mirant... Els tributs propis, que també tenim marge. Fins ara, les decisions que hi ha hagut en matèria tributària en aquest país
en les Corts Valencianes han sigut per afavorir les grans fortunes, han sigut per afavorir a la gent que més diners té. Aleshores, hauríem d'anar en la línia de Warren Buffett, de dir, vull pagar el mateix que la meva secretària, almenys. Warren Buffett és un dels milionaris més milionaris del món. I diu, hauria de pagar per lo menos com la meva secretària. Doncs hauríem d'anar un poquet en aquest camí. El tema de la reindustrialització, efectivament, i jo ho he plantejat, necessitem un nou pla industrial. És l'assignatura pendent de tots els governs, així al País Valencià i en l'estat espanyol. Nosaltres no podem ser només així el lloc on els turistes venen a prendre-se les cerveses. Nosaltres necessitem. Per què altres països han aguantat millor en la que està caigant? Perquè tenen indústria. Nosaltres s'ha desmantellat. I aleshores la indústria tradicional, calcer, joguina, etc., ha après a sobreviure, alguns deslocalitzant, però nosaltres hem de fer, tenim pendent aquest pla industrial, basat, òbviament, en aquest nou model descarbonitzat, basat en posar l'èmfasi en la reconversió energètica de vivendes, energia renovable, mobilitat, etc. Ahir també les inversions de l'Estat importantíssimes. Nosaltres tenim un dèficit d'inversions en ferrocarril, per exemple, que és inexplicable. Bé, és explicable, però és injust i insostenible. I, a més, la classe empresarial ha d'entendre una cosa. Una, hem de baixar de l'altar la sacrosanta... Aquests altars del dogma neoliberal tenen alguns altars, uns neus déus. Un d'ells és el tema de la competitivitat. Jo aposto més per un model de col·laboració i de cooperació que de la competitivitat, perquè al final la competitivitat a l'infinit ens du a on ens du, a voler que se treballi per salaris més baixos, que és el que entén així la classe empresarial. La classe empresarial té que entendre així també que tenim un problema de la classe empresarial espanyola, no només perquè la meitat dels que estaven en la patronal en puestos directius estan en presó, sinó que també, l'altre dia me venia un empresari i diu, estem molt preocupats per la corrupció. Dic, Anna, esteu preocupats? Dic, Anna, molt bé, jo també, saps? Però per la corrupció sempre fa falta dos, el que agarra els bitllets però que es posa també, però en fi, no vaig voler ser molt roïn. Ells tenen un problema, i és que si s'hagueren dedicat, en comptes d'estar tot el dia dient que hem de baixar els salaris als treballadors, s'hagueren dedicat a investigar com poden produir d'una manera més barata a través de millorar la seva logística i d'un saber-fer que, d'això Fran Ferri sap un muntó, per cert, que és enginyer industrial, d'un saber-fer que en altres països sí que tenen, en Japó, en Estats Units, en Alemanya, etc., i que nosaltres no tenim i que no s'han ocupat les patronals de fer això. Els patronals s'han preocupat que els treballadors tinguin els salaris baixos i de saquejar també s'han ocupat, però no s'han ocupat de formar els seus empresaris, els seus socis, per a tindre per a lligar els beneficis no a la baixada de salaris, perquè al final, com deia Henry Ford, oiga, jo no puc viure i seguir sent ric només de vendre-li cotxes als que tenen tants diners com jo, els meus treballadors tenen que guanyar lo suficient per poder-me comprar a mi un cotxe. Dintre d'aquest plantejament, doncs la classe empresarial així no ha après a millorar la seva logística. Aquesta és una altra cosa. El tema de les cooperatives. Nosaltres apostem per l'escola pública i és l'eix vertebrador del sistema educatiu. Les cooperatives educatives són privades. Per molt que uno pugui veure des del seu punt de vista pedagògic i des del seu punt de vista, òbviament, de com té que ser la societat, doncs no és el mateix, probablement, els escolapios, que una cooperativa d'aquest estil, des d'aquest punt de vista, de la pedagogia, dels valors del centre, etc. Però en acabant, des de la gestió de lo públic, l'eix vertebrador, al nostre entendre, ha de ser l'escola pública. A partir d'ahí, què hem dit nosaltres? Transició amable. El centre, el xiquet o la xiqueta. El que comença en una escola acabarà en aquesta escola, en aquesta etapa educativa. I els seus germans també. Nosaltres no anem a fer el que ha fet el PP en l'escola pública, en el Cremona, obligar els pares a portar els xiquets a dos col·legis diferents. Acabaran i se'ls garantirà. Però en la mesura que n'hi hagi oferta pública, no n'hi haurà concert amb escoles privades. Que pot haver algun projecte pedagògic que tinga la suficient, la suficient novetat o la suficient per en un moment donat poder establir algun conveni però per aquesta línia pedagògica i en la mesura en la que per una cosa experimental que puga revertir en l'escola pública, doncs això ja se veuria. Però el que són concerts, purament concerts, per a mi
són subsidiaris de l'escola pública i en la mesura que n'hi hagi oferta d'escola pública no té que haver concert en la privada. El qual no vol dir que els pares no tinguin tota la llibertat del món de dur el seu xiquet al col·legi que vulguin. Però si tu vols dur el teu xiquet a Jesús i Maria, que me pareix molt bé, no pots exigir-nos als altres que t'ho paguem. Tu tens tota la llibertat. La dreta confon a vegades això de la llibertat amb que li paguem la seva llibertat en col·legis on molta gent no pot accedir perquè no tenen diners per a pagar els pagos que se'ls requereixen, que són il·legals i que la Conselleria tolera. Per tant, aquesta és la postura de Compromís. Acaba, sí. Ja sé que no, ja és zero, ja no és un minut, ja és zero, però... CIES, el tema dels CIES. Mira, fa 3 o 4 setmanes vaig defensar en les Corts precisament, primer, que s'investigaren les agressions en el CIES de València i, òbviament, que això estava per tancar-se, perquè un lloc que és una presó de gent que no ha comès cap delicte és una vulneració, al meu entendre, de tots els drets fonamentals de primera generació, com és el dret al juicio justo, a la integritat física, en fi, a totes les coses. Per tant, això és una anomalia democràtica i els CIES no haurien d'existir. Cooperació, metro, etc. Ningú se n'ocupa, no és cert. Totes els períodes de sessions hi ha hagut propostes, no només de Compromís, també del grup socialista, també d'Esquerra Unida, que se n'ha ocupat d'estos temes. I Blasco està condemnat perquè 2 diputades molt valentes, Clara Tirado i Mireia Mollà, s'enfrontaren, li miraren als ulls, i això que donava poreta mirar-li als ulls a aquest senyor, i posaren unes denúncies que han fet que ara Blasco estiga condemnat. Per tant, sí que se n'ocupem. No s'han ocupat els del govern, però sí que s'hem ocupat. I, òbviament, temes com el del metro se tanquen, se poden tancar. No n'hi ha res més reparador que la veritat. Reobrir la investigació política del metro, jo crec que seria suficient per a que la gent, les víctimes i els familiars de les víctimes, els dies 3 de cada mes puguen fer una altra cosa, que ja està bé. I el dol, tot el dol, tots els dols tenen que tindre un fi també este. Perquè, a més, serà una manera que també la societat valenciana puguem tancar este dol. Perquè este és un dol que hem de dur tots al cor. Perquè el pitjor tren seria el de l'oblit. I, per tant, no oblidem, veritat, reparació, però el dol s'ha d'acabar també. Molt bé, gràcies, Mònica. Así el amic Ferran apretamos en l'horari. N'hi hauria per a parlar molt de temps. Jo, encara que estem fent el programa, però no puc evitar-ho, el tema de l'agricultura em dol. Jo vaig promoure en el seu moment, amb molta més gent, aquella iniciativa legislativa popular que va a replegar 118.000 signatures en l'any 2000 i el 14 de novembre del 2001 la majoria parlamentària del Partit Popular ens va donar en la porta de les Corts, en els nassos, a tots aquells valencians i valencianes que recolzaven la idea de l'ordenació i la protecció de l'horta. Nosaltres teníem propostes. Jo me'n recorde, em dóna vergonya recordar em sap greu perquè ja va faltar el conseller García Antón i altres membres del govern que diuen que no vinguem molestant en això de la participació, la iniciativa legislativa, que ens deixen treballar, que ja estem fent nosaltres molt per protegir l'horta i per protegir l'agricultura. Bé, no és veritat, no feien res. Jo crec que el problema no és tant el minifundisme que forma part de la nostra tradició des de l'època islàmica, vora 1000 anys, sinó que no n'hi ha, primer, no n'hi ha un recolzament públic en el sentit de ficar en valor el treball agrari. Això era un treball sagrat. O sigui, l'agricultura era sagrada en moltes cultures. I nosaltres, a més, tenim un territori, 2 exemples, el cas de l'Horta de València i el cas de la Vega Baixa del Segura, que estan recollides en l'informe d'Obris de l'Agència Europea del Medi Ambient des de l'any 95 com 2 dels 6 llocs únics que queden ja en Europa d'aquest exemple d'agricultura mediterrània. El que caldria, per tant, és afavorir fórmules cooperatives, però no a soles fórmules cooperatives deixar a l'albur dels propietaris que se ficaren d'acord, sinó tindre tota una iniciativa per a ficar una marca de qualitat, per a recuperar l'agricultura biològica, per a establir canals de distribució adequats, coses tan fàcils com que l'agricultura que es produeix així,
nutrisca els menjadors escolars i dels hospitals que tenim així. És veritat el que diu Mònica de que som el primer país exportador, però sabeu el que passa? Que part d'allò que exportem aplega a Perpinyà, que n'hi ha un gran centre logístic de distribució de productes agrícoles biològics, i torna a entrar als supermercats d'Espanya. O sigui, és una botxeria, és una autèntica botxeria, un balafiament, perquè, a més, consumint transport i consumint un fum de costs afegits que fan que aquest tipus d'agricultura al final siga de luxe. Nosaltres no volem una agricultura biològica de luxe, volem una agricultura biològica en què els xiquets en les escoles s'acostumen a consumir productes d'ací, productes saludables i, a més, productes que donen guany als nostres llauraors, perquè a més volem que els llauraors tinguin formació, que tinguin capacitació, que tinguin recolzament. No sols saben fer allò que saben fer per la tradició oral i per la saviesa acumulada de milers, de centenars d'anys. A més, n'hi ha que donar-li una capacitació addicional per a poder gestionar la terra i l'empresa agrícola en una altra visió. N'hi ha emprenedors, n'hi ha gent que està fent agricultura biològica en aquesta comunitat i està fent-lo en innovació. O sigui, està fent-lo, a més, acunyant marques, productes, combinant la producció en la distribució directa al consumidor, etc. I, per tant, n'hi ha exemples. I n'hi ha exemples també de xicoteta i mitjana empresa molt potent, que estan fent innovació. L'altre dia parlava amb un empresari atípic, si voleu, perquè era un professor universitari que havia decidit deixar la ciència teòrica i passar a la ciència aplicada fa uns anys. I té una empresa que està produint en camp de l'alimentació patents que s'estan venent a la resta del món. I està tot el dia en Montreal, en Japó, en Estats Units, en el nord d'Europa, venent productes, innovació, investigació, desenvolupament que se fa així, en una empresa amb vora 50 treballadors en el que tot el món té pagat la formació universitària, els màsters d'especialització i tots els treballadors tenen un descans per assistir a capacitació i a formació. I això és una empresa competitiva. I l'altre, lo de Astroc, lo de Enrique Bañuelos, lo de Llanera i lo de tota aquesta gent que ha viscut al caliu, no al caloret, al caliu, de la bombolla immobiliària i dels poders públics, el Partit Popular que l'ha afavorit, aquesta gent no és competitiva, mai ho va ser. Aquesta gent el que fa és una sostracció de recursos que, a més, Bañuelos ara els està invertint allà en Brasil en altres negocis que jo crec que ja l'han tirat d'alguns dels negocis que pretenia, afortunadament, pretenia muntar. Jo crec que, a més, n'hi ha una qüestió també, i és que quan parlem de nou model productiu és que hem de buscar models de referència. I nosaltres tenim capacitat i tenim l'oportunitat d'establir models productius nous. I és que això és la cura, un poc també el que deia Mònica, la cura de los xicotetes. És que n'hi ha que prendre molta atenció en lo que està, a on van les tendències. És com el sector audiovisual. Radiotelevisió Valenciana no sols és un símbol per dues vegades, un símbol de la vergonya que va a introduir el Partit Popular, l'Alberto Fabra, en el seu tancament, que això recordava el colp d'estat de Tejero, del que parlàvem abans, i també la vergonya dels acomiadaments, sinó també perquè això ha buidat el que era la locomotora del nostre sector audiovisual, un sector audiovisual que tenia vora 5.000 persones treballant en llocs de treball directes i un fum més indirectes i que, a més, és un sector puntero en l'economia globalitzada actual i, per tant, no podem perdre un model de radiotelevisió pública perquè això no és a sols una radiotelevisió pública, és un motor econòmic que genera tot un ventall d'oportunitats per a grans professionals que tenen, a més, que aportar i que, a més, desenvolupen l'economia i generen molt valor afegit i aporten inversions. N'hi ha una altra qüestió. Jo no tindré cap problema d'anar a negociar amb cap ministre d'Hisenda. Em dona igual del partit que siga. Nosaltres anem a defensar una financiació justa
per a la Comunitat Valenciana, per a aquest país, i anem a fer-ho siga qui governe en Madrid. I anem a reclamar el deute històric. I, a més, n'hi ha coses que, efectivament, fan falta diners, com diu el company. Però mireu, a soles baixant 5 punts l'economia submergida en aquest territori, tindrien no sols unes millors condicions de treball per als treballadors que ara se ven sotmesos a l'economia submergida, sinó una recaudació anual addicional de 2.000 milions d'euros. En 2.000 milions d'euros se poden fer moltes coses, moltes coses. Jo crec que, clar que anem a reformar la llei orgànica del règim electoral general. Si això és una cabra, si això... Mira, Òscar Alzaga, un dels cervells de la UCD, va contar una vegada en un acte com aquest, més reduït, era un màster en el que participava, va dir que mai va entendre com el PSOE va tragar en el model electoral que havien dissenyat per guanyar sempre, ells. Un model que, a més, primava majories artificials en circumscripcions molt despoblades. I jo pensava, ingenu de mi, optimista històric com soc, que quan en octubre del 82, quan va plegar el PSOE, una de les primeres coses que anava a fer, doncs no, va fer la llei orgànica del règim electoral general del 85 reproduint el mateix model, que és un model de repartiment d'escons absolutament trampós. I el que passa és que encara és pitjor així en la Comunitat Valenciana, perquè a més ens han ficat el llistó en un 5% de tot el territori, no de la circumscripció. Jo crec que mos tiren. Per tant, sí que l'anem a canviar. Hem de recuperar els mecanismes per a més, acostar la política als ciutadans. Jo crec en el principi de subsidiarietat. La llei de règim local, la reforma del 2003 que Aznar va presentar com un model de nou pacte local, va ser tramposa. Rita Barberà porta des del 2003, i se l'ho hem dit per escrit, sense crear el Consell Social de la ciutat, que era una de les grans promeses de la reforma del règim local del 2003. I la nova reforma que s'ha fet recentment, n'hi ha que derogar-la, n'hi ha que recuperar competències, n'hi ha que baixar competències als ajuntaments i n'hi ha que recuperar els serveis socials, perquè són els millors professionals que estan fent els serveis socials a peu de carrer, en la gent, mirant als ulls a la gent, parlant, coneguent a la gent per el seu nom. I n'hi ha que recuperar les escoles d'adults, i n'hi ha que recuperar les competències per als municipis, perquè a més és més barat, és molt més econòmic i molt més eficient. Molt bé. Bé, només voldria haver donat un minut per a l'última paraula, com fem en sala en els judicis, l'última paraula, però no és possible. Bona nit. Gràcies als ponents per haver confiat en el tirant per a l'organització d'aquest acte. Disculpes als ponents i al públic també per si he comès alguna impertinència per a intentar ordenar el debat i moltes gràcies a tots vosaltres per haver estat avui. Gràcies.